5, 4, 3... Uf, que guapa! Uau, no m'havia vist encara ara. Estàs brutal. Joder! Disco. Ta. I. Tata. It's time! Ai, carinyos, quines ganes! Sabem que aquest any us heu portat molt i molt bé i per això teníem de fer-vos un regal. És per això que us regalem l'episodi d'avui, un especial de Nadal. Perquè a qui no li agraden aquestes èpoques de l'any? Amigues? Aquestes èpoques on tot és llum, consumisme i gent fent veure que és feliç a base de polvorons i torrons. Una abraçada a les diabètiques. Però, amigues, tranquil·les, que avui no us donarem un speech motivacional de Mr. Wonderful perquè us reconcilieu amb el Nadal, ni us vendrem un dècim de la loteria que promet canviar-vos les vides, però l'únic que us canviarà és el compte bancari a menys 20 euros. Avui parlem dels nostres Nadals, de les tradicions, dels àpats i de com el vivim. M'acompanyen al panell les 3 reines magues. Hey! Amb totes vosaltres, la Gasparina... Servidora? Nini, si fossis un personatge del pessebre, quin series? Ai, estimada, seria el bou. Perquè... No, evidentment, seria el bou. És Perquè primera t'han posat les fila. banyes. Hòstia, Luca. Que dolenta. No, perquè estic allà expectant, sense fer cua, veient-ho tot des de primera fila, tranquil·la, menjant palla. Hòstia, però un bou sí que té cua, eh? Uau. Upa! Comencem Prou ja. forts, Baltasara! Ai, molt bo. Gràcies, me l'he pensat molt. bona! Si fossis un tió, tu què cagaries? Jo cagaria llana, hi ha molta llana, perquè sóc una antisocial i m'agrada estar sola. Fent ganxet. Visca la crocheter. Buah, brutal, M'encanta. I tu, Marta, si fossis una Nadala, quina series i qui et cantaria? Uf, és difícil aquesta. Jo crec que seria I Will Survive, de Gloria Gaynor. Perquè I et cantaria Eminem. Wow. probablement, així com molt darks i molt depressiu, perquè tela, per sobreviure a aquestes festes a vegades necessites... Una mica de power. Correcte. I jo sóc la Cosima, i si em pengessin d'un arbre estaria just a la punta, perquè sóc una estrella. Clar que sí, molt bé. Sí. Bueno, prou de narcisismes. Bueno, Nenes, amb aquest fred no us han entrat unes ganes tremendes d'un bon xurro? Dame el chocolate con lactosa, ¿dónde está? Ai, per favor. Bueno, anem a començar per l'important. Quina és la vostra relació amb aquestes dates? Us agrada? Us sentiu còmodes? Buah. Pues mira, La vostra és positiva perquè la meva és molt darks, Jo sóc bastant grinch, sempre he sigut grinch. comencem... Sempre les notícies és la... La dolenta Sí, la i després dolenta, les després la bones, bona. per acabar amb bon to. Vinga. Doncs, Sandwich. Què està? Sandwich. T'aclares ja amb la data o què? No sé quin dia és avui, nois, nenes. avui crec que és 24. M'està agobiant. Fora. Calendari d'advent, sí. hasta luego. Bueno, doncs, jo penso que vosaltres potser heu tingut millors Nadals que el meu. Jo com que m'he reconciliat molt, però sóc bastant grinch, perquè entre morts d'algunes persones, Ui. l'any passat per Nadal, que ho vaig deixar amb el meu ex, coses vàries que dic, doncs potser no cal el Nadal. Però... Bueno, Potser no cal. Potser Skip cap Nadal. d'any és año nuevo, vida nueva, literalment. Sí. Ara m'ho prenc millor. Ja no sóc tan grinch. M'estic reconciliant. Però bé. Antes era Grinch, ahora soy cringe. Ja ves. I'm cringe, but I'm free. Exacte. I tu, Saruski? Ai, jo els Nadals, doncs mira, a mi m'agraden bastant. Perquè jo sempre estic fora i torno i llavors tothom em troba a faltar, em té durant unes 2 setmanes i després xau una altra vegada. És la meva tècnica. Perquè després de 2 setmanes és com que ja no sóc tan mimada, saps? Llavors és com... Tens un love bombing Un love bombing, exacte. i després xau. marxes. Que fort. A rebre't el No ho sabia. Tot l'any. Això és veritat. Ai. Però tu t'he de dir que ets una mica cringe també a vegades. No, cringe no, cringe. De, què vols dir? Bueno, de Tia, el personalitat. Però això també és ja, tot és l'any. veritat.
És de família, jo crec. No només per les festes. Simpàtica. T'estimo molt. També. Sí, vinga. Doncs mira, a mi m'encanta el Nadal. A mi m'agrada molt, perquè també sempre anem de viatge, nosaltres que som mig italians, anem cap a És veritat que m'abandoneu Itàlia. aquest any. Bueno, cada any, un any sí, un any... No, cada any anem a Itàlia, en realitat. Però per Nadal és un any Nadal sí, un Nadal no. Total, que viatjar com ens encanta, com m'encanta, doncs és un luxe. Clar. I la família que tenim, hem de dir que és... Sí, nosaltres Un regal. tenim La molta Nina, sort. o sigui, la Nina podria estar viatjant per un funeral i seria molt feliç. Saps el que vull dir? En plan, és igual el tema que sigués, mentre ella es No ho posi en un nega. avió, és en plan, buah, s'ha mort, jo què sé, algú molt proper. Hosti, que un avió, fuck it, saps? En plan, Ja Total, a la pela 6 de Ryanair. m'ha passat una mica això, però bueno. oh my god, yo siempre dando el clavo. Ja és Bueno. bueno, truquis, que La em coneixes una mica pitonista. ja. La putonista. Total. Bueno, carinyos, i les festivitats de Nadal, Cap d'Any, Tió, els Reis, quina és la que us agrada més? Quina és la que ens reunim nosaltres? Nadal. Nadal. Bueno, un Nadal que no cau en No. Nadal, que sol ser un 13 de gener de sobte. O un... Ah, sí. Un any és el Sí. 13 i l'altre és Nadal. Aquest any és l'11. Sí. I que és Jo no estic. Hola. És que, bueno, som una família de gent impuntual, per tant la festivitat es retarda. Però aquesta és bèstia com s'ha retardat, En plan... Anyways, pues sí, pues aquesta. Jo els Reis, a mi els Reis m'encanten. Sí, Bé, a part del Nadal, que fem tota la família, Sí. a mi els Reis, quan era petita, els Reis portaven regals. El Papa Noel era roba interior. Mitjons, calcetes... Bueno, és que el Papa Noel Clar. ve del nord, fa fred allà, Cert, saps? però per això preferia els Reis que portaven les Barbies. Llavors, bueno, Ella allà seleccionant. És veritat. exacte. Sí, I el és Baltasar. veritat. Ai, el meu és el Baltasar, oi? Sí. M'encanta. No, jo... Encara Ah, no, sé quin ella és és. Baltasar. Ja, jo però, soc no, Baltasar. però el meu rei, Ah, és veritat, tu tenies un crush el negre. amb el Baltasar. És el Baltasar, oi, Sí. el negre? Oh. Crec que va ser el meu primer amor platònic. Després va ser Samueleto. Per això és veritat. Veig un pattern. Bé, i tu, Martina, amb quina et sents més còmoda? Doncs ara que ja m'estic reconciliant, jo crec que totes, perquè aquí no li agrada una bona festa. A qui no li va gustar. Però Sempre és bon motiu per celebrar. 100%. Però jo crec que el gustar. 25, perquè el 25 és quan ens juntem com amb la part de la família més divertida. Bueno, això si ho sent les altres famílies. I'm sorry, not sorry. No, i perquè és quan acabem sempre fent mímica, dos equips i ens tornem com bojos, però vaja, com si ens hi juguéssim la vida. I és molt divertit. Parlant de rituals, d'aquestes coses que fèieu, tipus de la mítica mímica, hi ha alguna cosa... Està on fire la cosa avui, Masses cafès. Madonna. És M'he que, pres 2 cafès i estic una mica ra! sí, és que avui no és el Luca, és la Cosima. Ara, Y se ara. transforma en otra cosita. Quasi, agafat amb Ja me pinces. callo, M'ho estic perquè... encomanant, no? Sí, Una mica sí, dels jocs sí. de paraules. Sí, això ets tu. Vinga. Jo me callo ja. Bueno, llavors, què? Sí, això, parlem de ritual, parlem de coses que siguin una mica peculiars que celebreu amb les vostres famílies. Com, per exemple, a casa nostra, per Reis, bueno, és que a Itàlia no se celebren els 3 Reis Mags. Hi ha la Befana, que és una bruixa, que, bueno, si et portes bé et porta carbó i si et portes malament, doncs et porta... Ai, no, ho he dit del revés. Si et portes bé et porta regalotis i si et portes malament, doncs et porta carbó. En aquest cas, qui fa de Befana a casa meva és el meu pare. El D'algun Cosimo? lloc havia de sortir jo. Doncs sí, i es vesteix de l'estil de la castanyera, es posa com un trapet, És veritat. un abric, una bosseta, una escombra, tico-tico, posa la seva veu impostada, ai, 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 i comença tipus, a repartir entre tots els nens doncs algun obsequi. Oye, Que bo. jo t'he de dir que em feia por quan era petita. Lo El teu veo, pare? Lo Clar. veo. Veig la Bueno, et imatge. feia por quan Imagina't eres en un- petita i quan ets... I ara també. Anyways, imagina quan és petita un home vestit De castanyera. com una... Així creepy amb la veu. Home, el bastó aquí. Ai, sí. Però t'he de dir que també és de les tradicions preferides. És que xondíssim. Sí. Però fes una imitació, en plan, com ho diu ell en italià. Ma tu ti sei portato molto bene o ti sei portato male? Allora ti do un po' di carbone. Brutta, brutta. Normal, tio. O sigui, malsons amb això, Malsons amb això. Mare meva. Gràcies. Mare meva, que fort, perquè a casa meva teníem com algo semblant. Bueno, això potser és molt friqui, potser ho feia tothom, no ho sé. Jo me'n recordo que els meus pares, la nit de Reis, eren en plan, bueno, ara els heu de deixar com menjar i aigua pels camells. Sí, Llavors sí. els hi deixàvem allà com polvorones i aigua i tal.
I a mi cada any em portaven carbó, cada any. A mi també. A mi també. No ho entenc, sóc boníssima. Però vaja, així s'ha decidit. Però almenys no venia el meu pare vestit de castanyera. Ja ens ho trobàvem allà de sorpresa per estalviar-nos els sustos. Hi ha alguna cosa que digueu, alguna anècdota absurda, rara, que us hagi passat durant aquestes festivitats? Sisplau, perdó, és que haig d'explicar una. És que va ser molt heavy l'any passat. Aquesta no sé si la sabeu. A veure... Val, l'any passat, com bé he dit fa una estona, ho vaig deixar amb la meva parella, que portava uns 6 anys i mig. Llavors, ho havien de dir els meus pares, que els meus pares i ella es portaven superbé. Bueno, es porten, perquè no s'ha mort. Que jo sàpiga. Llavors... Et va escriure ahir, no s'ha mort, no? Bueno, no, és veritat, em va escriure ahir, no s'ha mort. Joder, que cabrona! Bueno, whatever. Aprofito per dir això, no toca en aquest capítol, però sigueu bons exos. Exos. Sí, no dongueu la xapa, val? Dicho esto, imagineu-vos, quedem el dia 24 per quedar sopar de Nadal, per quedar amb els meus pares, ell i jo, i dir-los que ho anàvem a deixar, clar. Jo supernerviosa, tal. Toma regalo. Sí, en plan, aquest sí que era el... Com es deia? El de... La Befana. La Befana. I jo, papa, mama, soc la Befana y vengo a traeros... Carbón. Sí, carbón del bueno. Y no es de... Cabrón. Y no es de chuche, no, cabrón. Bueno, no vamos a sacar el cajón de la mierda. No, que és molt bon tio. El cas, total, ho vam dir, va ser com una nit molt maca, amb tota l'emoció de totes les coses vam beure bastant de vi, i quan anàvem a marxar estàvem agafant l'ascensor i eren potser les 3 o les 4 de la matinada. I ens vam quedar tancats a l'ascensor. Els meus pares, el meu ex i jo, bastant borratxos. I ja li havies dit que ho havíeu tallat o no? Sí, havíem fet tot el sopar i tots allà intentant fer-ho com maco. No havia sigut pas tan dramàtic, però estem a l'ascensor. Quanta estona vau estar atrapats? Vam estar com mitja hora, una hora. Vam trucar a les emergències, portàvem una ampolla de whisky que li havia regalat, no sé si el meu pare al meu ex o el meu ex al meu pare, però va ser en plan, doncs ens fem un cubata, no? Hòstia! Tots allà bevint de l'ampolla de whisky, esperant a que vinguessin, i clar, és que heu d'entendre que potser triem, perquè clar, és la nit de Nadal. I total, el meu pare, que ha treballat de tot, agafa, comença a obrir així l'ascensor, i jo, papa, que ens matarem! Bueno, un drama. Al final ho volia penjar a TikTok, però ja va passar la cosa i vaig dir, potser ara no és moment de publicar el meu ex, que ho acabem de deixar. Hòstia, destino final. Destino final, tal. I al final, Una por. molt heavy, el meu pare va obrir, vam acabar com saltant al pàrquing, allà rotllo... Això és superperillós. Bueno, ja, jo el vaig avisar, però no sé, la fusivitat de l'alcohol al final vam sortir il·lesos, i aquesta és la meva història de la nit de Nadal. Cuando vas pensando que te va a pasar algo es cuando te pasa, cuando no vas pensando en nada. Nada Has lo que te da la gana. Nada passa. M'encanta. Jo tinc una història rara, i és que també he tingut moltes feines. I per aquestes dates jo treballo de santa, qui ho diria? Cada santa, poc. Total, em contracta una acadèmia i una d'aquestes vegades va venir una nena que em diu, escolta, t'he de dir una cosa a cau d'orella, perquè si no, doncs no es complirà. I em va dir, és que m'emociono encara ara, va dir, la pau al món. O sigui, me la va demanar. Llavors jo, després de la nena, que me la vaig separar, en plan, escolta, necessito un break, me'n vaig anar a plorar amb la coordinadora, en plan, que m'ha demanat la pau, però en plan de manera com superdolça. En plan, com li dic a la nena que el món està molt fotut? En plan, com se lo digo? Com li dic a la nena que l'iPhone que té sa mare està causant conflictes al Congo? No. Com li dic que la seva roba del Shein que causa l'explotació de milers de persones? Jo. Com li dic que estic fent un podcast per Spotify que financia armament? I en plan, carinyo, la pau arribarà quan no hi siguem. Barres! Jo sempre ho he pensat, T'imagines que li dius? Ja, pobra nena. Aquesta traumes a partir de- Aquesta sí que obre l'ascensor i s'hi tira, saps? En plan, adéu. Mare de Déu, us estic acompanyant un espíritu navideño. Ja, Ja, tio. sortirem d'aquí deprimides. Good vibes only. Vale, l'última pregunta. Quin és el propòsit que demaneu cada cap d'any i que ens sabeu que no complireu? Ser puntual. Mare meva, aquest podria ser per Claríssima. tots, Jo és que ja... això de decepcionar-me, per tant, jo ja no faig... Jo tampoc. No faig, Literal. no faig nous propòsits ni res. Dic, ja els faré com al març o així, o com al setembre, amb l'inici de l'any real, al setembre. Però al desembre, dic, Totalment. amb tota aquesta sobredosis de Sí. sucre, polvorons i això, dic, no toca ara, potser, no? Jo fa uns El anys... començament de l'any real, Sí, que és setembre. setembre. O sigui, això és com... Sí. Totalment. podíem Una debatir-ho, broma. però per mi no hi ha
debat possible. Literalment, Digues. els teus calendaris comencen al setembre. Perquè el setembre és com comença l'any. És l'any acadèmic. Total. Correcte. Doncs no, però jo fa uns anys sí que va ser una frase mítica que s'ha fet com... s'ha abraçat molt, que és no desitgis desitja't. Precisament per això, perquè va ser un any una mica de merda i vaig dir, prou, m'he cansat de demanar desitjos, vaig a desitjar-me a mi mateixa i suficient amb això. Ben És fet. brutal. Que havia sortit d'això. Sí, va néixer per Cap d'Any. O És per Cap d'Any. brutal. Perquè em vaig... Vull dir, em queia malament la gent que feia llistes de desitjos i que aviam, què fas? Què Ja, fas? I saps que no es complien. Em You're malament. cringe and you're not free. L'esbarjo. Anem a començar una dinàmica. Ei! Us he preparat uns petits regals. Quina por, quina por. Iuhu! Quina ¡Qué por. miedo! Primer de tot els obrireu i després us explico el que haureu de fer amb allò. Val. Vale? Jo estic nerviosa. Tu para de mirar-me. Quina ràbia, quina ràbia. Aquest és per la Quina por. Uf. Hòstia. És que porta Vale. 2 setmanes dient que em vol regalar això. Que té moltes ganes. I aquest és per l'Asta. Bueno, Obre tu primer. Em fas una No, no. por. És que I no puc aquest és més. per tu, Martí. Em fas Una una por. cosa, perquè estan millor embolicats els que ells. Perquè el teu era més gran, no m'hi cabia. Això pesa, eh? Qui vol començar? La Nina està Jo no. començant. T'ajudo? Ui, Ho podem obrir he de tots alhora? començar jo? Obriu tots alhora. No, a la vegada no, que Que sempre sí? hi haurà un... Sí. Bueno, Ella no té paciència. Bueno, No tinc paciència. Comencem amb la Marta. Comença. A la Marta li hem regalat la colònia del seu últim ligue. Madonna meva. És en sèrio? Colònia de Dragon Ball Z. I cal dir que jo ara porto perfum, però jo sempre he sigut haters de les colònies i dels perfums, perquè a mi, jo sóc una mica gos. A mi m'agrada olorar la pell de la És gent. veritat. Nivell que la persona amb la que lligo, la meva parella, etc, m'agrada l'olor del seu sobaco. I això sé que li passa a més dones, ho sé. Ho sé, són coses de feromones. Elles, vale, a nosaltres no. Va, a mi em passa, Sí, no? Tipo som- allò de que olores una tez, una pell, i I dius, dius, ui... Exacte. Sí. Bueno, a mi m'han olorat el sobaco, eh? Eh? A mi me l'han olorat, a vegades. Sí, a mi també. I m'han besat el sobaco. Sí, a mi també. Però bueno, a la platja en plan net. Bueno, és igual, que això està degenerat de Nadal a escarós. Per tant, Una mica sobaco a la sal, por favor. Póngame uno. saladito i maceradito, saps? En plan, aviam, puc olorar-ho? Sí, però no m'ho tiris. Que això té més anys que jo. Uf, Era meu, Madonna. era meu. I és que és la clàssica colònia que venen a tots els súpers, és la clàssica olor estàndard. Bueno, pues... Bueno, espera, i ara anem a brindar la vaig Nina. jo. I després us explico què s'ha de fer. Pues quin regal més guai. Fantàstic. Què és? Guants. Hòstia puta, Luca. Guants amb dits. Amb dits, a més. Fantàstic. Mireu els meus dits, sisplau. No, t'aniran com un guante. Hola. Ai, Madonna mia. Ai, Nina, sembles l'espantapàjaros de Wicked. Hòstia puta. A veure, Sari, què t'ha tocat a tu? Bueno. Estic esperant aquest moment. Molt de temps. Què? Ai. Oh! Què posa? És una gorra de maga, de Make America Great Hòstia. Again. Madonna, posa-te-la. L'has fet tu? Li he cosit jo el feltre, perquè Ai. amb això no tenia ganes d'invertir diners. No. L'ha cosit, o sigui, handmade. It's custom. Appreciated, que ara les coses fetes amb mà. Make America gay again. Gay again, let's go. Ens encanta. Oh, hijo de puta. Pues ja, et queda molt bé, eh? Sento dir-te que et queda Doncs, superbé. carinyos, amb aquests obsequis que us he donat, com que, bueno, les festes són una festa bastant capitalista, doncs haureu de defensar, haureu de vendre-ho com si fóssiu presentadores del Teletienda. Doncs, com podeu veure, aquests guants amb dits van perfecte per les mans amb monyons que no tenen dits o que tenen els dits com amagats. I jo crec que és ideal perquè, mira, per exemple, et fas vent. A l'hivern és perfecte T'anava a dir, amb aquest fred, és brutal. clar, és perfecte pel clima, per passar És així. més fred.
En plan, o sea... Per fer-te la pija, Ah. és a dir, O molt grinch, també, això. Sí. Això sí que és grinch. això no m'escau gens, fer això. No, no. Què més? Ah, sí? Mira. Hola! Llançar també va molt bé per llançar. Per donar guantazos. Hòstia. Però no li donguis aquest arma al cap. Està al costat. Mira que bé que va. Pues sí, ojo, Ens el Millor podem que un intercanviar, làtigo. nena. No. Després, per fer espantaocells, per exemple, Molt bé. el pots posar. És multiusos, aquests guants. Els pots perdre un, llavors te'n quedarà un només. I I amb un sol guant, doncs mira, te'l quedes per següent any i li regales a un pongo al guata. Ah, Molt bé. veus? Una altra nova És un utilitat. pongo. Brava. Per qui no Molt bé. sàpiga què és un pongo. Un pongo Ah, és sí? la típica cosa que no té gaire utilitat, que dius, i això, ¿dónde coño lo pongo? Claro. Literal. Doncs Sí. això és un guant que et sobra, amb dits. Tu, Sara, Endavant. defensa'ns una mica aquesta Aviam, magnífica compreu-lo. gorra. Com puc defensar això, aviam? Bueno, jo crec que això va molt bé per ser un repel·lent de vagines. Vale? Si tu poses això, sortirem corrents totes. Vale? Llavors, va molt bé per contribuir al epidemic male loneliness, Ah, vale? Que vol dir l'epidèmia dels homes, de la solitud dels homes, o com es traduiria? Algo així. Sí, sí, que sí. diuen que està està passant bé, està ara. bé. Això, estupendo. Tu poses i surtin corrents. Molt bé. Vale? I M'encanta. va molt bé també pels temes socials, per saber, no sé, és com una antena, no? Per dir, hi ha algun problema social? Anem a empitjorar-lo. Esta soy yo. Hola! Ole. Racisme, venga, a tope amb el racisme. Feminisme, contra ello, patriarcado, vamos. Ullo! I aquestes coses. Uau, mai hagués pensat que et sentiria dir Dir aquestes això, ja coses. Què és? I també per ser amic de l'Epstein. Dures declaracions, Anyways, aquí Adéu. acabo. Dures declaracions. Fins aquí, apago la tele. Sí, sí. A veure, Uau. tu me l'has donat, amigo. Suficient. Bueno, Suficient. Marta, ven-nos la colònia de col·lagen. Val, doncs... Sense cap, És veritat, Aquesta sense colònia spray. sense tap és una colònia fantàstica perquè fa olor a xella macerada. És una clàssica olor que pots sentir a qualsevol cavalcada de la gent allà apretujada. I això et servirà amb aquesta loneliness que molta gent sent al Nadal. Si vols lligar, posa-te-la, perquè faràs una pudor sobaco que et vindran totes la penya boja, com el Luca i jo, que ens feromones. agrada aquesta olor a animal, a primitiu. Per tant, embadurna't per tot arreu. Bueno, de coll cap a baix, que potser que et faci olor sobaco a la cara, no? De coll cap a baix i, nen, serà el teu millor Nadal el millor Nadal de la teva vida. O de Sobec. O de Sobec. The fragrance. Bueno, carinyos, Ai, jo també us he portat un regal. què dius? Sí, Ai, Dios. Apa, he everything is portat... about giving. Exacte, giving. Us he portat un regal perquè, bueno, aquí tenim a 2 italians entre nosaltres. Cuidado les marques. És broma, no? Que no nos paguen. No nos paguen, i de fet vaig a parlar potser no massa bé d'una d'aquestes. No, és broma. Spill the tea, amigues. Spill the tea. Aquí tenim 2 italians, és molt important, ja, bueno, cuinen molt bé. Jo us he portat Sobretot la Nina. us he, amb la ment. us he portat una cosa perquè feu una recepta estrella bàsica per als italians. Qui vol obrir-ho? Bueno, és una Luca, vostra. Luca. Jo. Sisplau, no em feu fora, vale? Bueno, Ai, que serà el pitjor de tots, veràs. Ai, per favor, com sigui pasta hacendado tricolor, la em moro, formatge... Bueno, és del Condis. No és de l'Arcadona. Ja, I espera ara. Que forta, El que formatge aquest forta. per... Tomate solís. M'està agafant alguna cosa. Com infartar 2 italians. Que sapigueu que això, Pasta tricolor. aquesta reacció no és exagerada. No, això no està... És real.
Encara em puc quedar per la següent temporada o no? O em feu fora? Ho haurem de debatir. Ah, que t'estàs jugant molt heavy. M'he passat. La meva vista. M'he passat. Tu te'n recordes quan Mira. el Lucas se'n va anar de vacances i algú va fer la compra? Sí. Ai, van fer la compra per mi, van anar tipus, a comprar el menjar de tota una setmana sense mi. I de sobte l'única pasta que hi havia era aquesta. Tu creus? S'ha de tenir mal gust, S'ha de tenir mal gust. Abans fes un arròs, una Quina paella. vergonya. Joder, què et costa gastar-te €1 de més? I pilles alguna de nom italià, ja està. Tot Barilla, whatever. Barilla. Barilla. Joder, Barilla amb la que els hauria d'haver azotado. Marta, no sé. No. O sea, si segueixes donant solis, te vas a quedar muy soles. Exacte. Joder. No. Ha sigut per get you in your nerves. To get in your nerves. En veritat, jo també sóc anti d'això. Ja sabeu que sóc mig italiana, també. Ho has aconseguit, Molt Sí, bé. jo Molt me bé, quedo aquest sense regal. paraules. Uau. Aquest era el meu propòsit aquest any. Vale. Com cabrear los italianos. Ah. No, sto Sí. scherzando. Sí, bueno. Dai, sí, te lo va benissimo, Em va agafar l'italiano. la pell de gallina, Vull dir, nàusees. Jo crec que necessito una lavabo després d'això. Però bueno, anem acabant aquest episodi. Així que felicitar-vos perquè heu sobreviscut al nostre especial de Nadal. Aneu amb compte amb les sobretaules eternes, amb els tiets que opinen massa i amb el moment d'obrir regals davant de tothom. Perquè si us toquen mitjons, doncs haureu de veure que us fan gràcia, inclús si són de Happy Socks. Bé, gràcies per escoltar-nos, gràcies per riure amb nosaltres. Cuideu-vos molt, estimeu-vos bé i recordeu que les festes són per celebrar-se, no per demostrar res. Així que bones festes i ens veiem l'any que ve! Dios. No podia acabar l'episodi sense dir-ho, em sap greu. Fins la setmana que Adéu. ve. Kisses! Nadal, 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 Nadal. Dis.